Tercer, proposta del grup polític municipal Bloc Coalició Compromís sobre el reconeixement als alcaldes i alcaldesses de la Segona República. Senyor Esteve, quan vulgui. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, presentem la següent moció. L'exposició de motius és la següent. El 14 d'abril ha de ser una data reivindicativa per a fer un homenatge a tots els representants del poble a l'Ajuntament d'aquell període, així com condemnar el cop d'estat franquista contra el govern republicà elegit aleshores democràticament. No podem deixar que quede en l'oblit a les dones i homes que amb el seu sacrifici treballaren en la transformació de la nostra societat, en defensa de les llibertats individuals i col·lectives i per la justícia social. Canvi social basat en l'educació, la cultura, reforma agrària, moviment obrer, la separació de l'Estat i de l'Església, pluralitat de l'Estat espanyol amb els estatuts d'autonomia de Catalunya, Euskadi i Galícia i, si no s'haguera fet el cop d'Estat, també la del País Valencià. També és de destacar el matrimoni civil, el dret al divorci, l'avanç de les llibertats de les dones amb la seva participació en la política i el dret de vot per a elles. La república va ser triada pels ciutadans de manera democràtica i que va ser destruïda per les colpistes de les forces armades, perdent amb aquest gest traïdor tota la dignitat militar, iniciant així la Guerra Civil del 18 de juliol de 1936. Els nostres majors varen combatre en la cruel Guerra Civil per defendre la democràcia. Van patir també 40 anys de dictadura i de repressió. Encara a dia d'avui hi ha 30.000 espanyols en fosses comuns esperant el seu reconeixement per la seva lluita en defensa de la república. Per tot això, proposem, el Bloc Coalició Compromís proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, condemna de l'aixecament militar del 18 de juliol de 1936 contra el poble i el govern legítim de la Segona República Espanyola. Segon, que cada 14 d'abril, coincidint amb l'aniversari de la proclamació de la Segona República, llueixi la bandera republicana a l'edifici del consistori per tal de retre homenatge a totes les persones que van caure defensant l'estat republicà. Tercer, fer un homenatge públic als alcaldes i regidors de les corporacions dels governs municipals de Puçol en el període de la Segona República i promoure accions per a la recuperació de la memòria històrica per recordar el que va suposar la seva tasca. Quart, proposta de dedicar un memorial urbà en forma d'un monument o placa als alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores republicans fent esment de la seva condició republicana. Així mateix, fer-ho extensiu a tots els herois caiguts en defensa de les llibertats i la democràcia. Dit això, dir que vaig consultar el senyor secretari de l'Ajuntament el punt del segon acord, el que lluera la bandera republicana el 14 d'abril en el balcó de l'Ajuntament, i bé, encara que no ho definís així el protocol, evidentment, pareix ser que no pot lluir, és una bandera que no està, diguem, legalitzada, aleshores no podria lluir al costat de les altres banderes. Per tant, m'estiguem comentant i salvant les distàncies i entenem bé la comparació, quan hi ha algun acte de reconeixement d'altres, coses, diguem que, per exemple, el dia de l'Orgull Gai es va penjar des de la torre, quan governava el senyor Busto, es va penjar una bandera de l'Orgull Gai, doncs així se podria perfectament també fer això, però pense que poden haver altres recursos per a fer patent, és a dir, la bandera republicana del dia 14 d'abril. Gràcies. Presenta una esmena in voce i tal per a llevar el segon acord i que, bueno, el segon acord és que no se pot dur a terme. Ho aclarisca el senyor secretari. Gràcies. Sí, es retira, no? La part que no correspon al segon. Doncs queda sense el segon acord, la moció. Passem a un torn d'intervencions. Senyora Carcassona.